l'autodefensa es basa en tres coses importants. Una és una perspectiva de gènere, per entendre la importància del gènere en les situacions de violència i com són diferents les situacions de violència segons el gènere. Segon, és una relació de la ment i el cos. S'ha d'aprendre a gestionar les situacions d'estrès d'alguna manera, que és bàsicament el que és una situació en què una persona s'ha de defensar. Per definició és estressant i s'ha d'aprendre a gestionar. I la tercera part és la comunicació, entendre com comunicar de manera més eficaç, tant al nivell verbal com no verbal. Em vaig apuntar a aquest taller per recomanació. Ho va recomanar una psicòloga, que també forma part de tot l'equip. Era una mica per inseguretat, bàsicament, que jo venia perquè em trobava que no sabia ben bé gestionar coses i m'estic sortint bastant. Em vaig apuntar a aquest taller per prendre contacte amb més dones i per tenir l'oportunitat d'estar en contacte amb una nova visió des del punt de vista de l'autodefensa i del paper de la dona en la societat. Els objectius d'aquest taller és aprendre a defensar-se tant al nivell verbal com físic, psicològicament i verbalment, a més de, fins a cert punt, físicament. Busquem donar més seguretat i eines per poder gestionar tot tipus de situacions de conflicte interpersonal. D'una manera, en principi, millor, si pot ser no violent, però si això no és possible, també com gestionar aquestes situacions. Fem una part més teòrica, que explica una mica els fets que es poden donar en la quotidianitat d'una dona, i després fem la part pràctica, on tot allò que ella ha explicat en plan teòric ho representem nosaltres. El que més m'ha agradat és la forma de posar-ho en pràctica, que és molt fàcil, és molt divertit, realment és útil. M'he notat més segura en qüestions banals, fins i tot, per exemple, en la cua d'un súper, que de vegades sempre pensaves, bueno, fes veure que no. I no, escolti, que estic jo i ja està. No estic ofenent a ningú, però tampoc m'estic deixant matxacar jo. I això era important. Recomanaria aquest taller a noies adolescents i amb dones amb problemes de pors, d'inseguretat. És un curs que té eines que poden aprofitar totes les dones i que hauríem de tenir per poder gestionar tots els conflictes amb més tranquil·litat i seguretat.